tots benvinguts amb aquest acte de signatura d'un conveni de col·laboració entre el Departament d'Empresa i Coneixement de la Generalitat i les quatre diputacions per fer l'elaboració d'un cens de polígons d'activitat econòmica. En primer lloc, deixin-me agrair a les quatre diputacions. Avui hi són els tres presidents de les diputacions, no hi ha la vicepresidenta de la Diputació de Lleida, perquè per un acte sobrevingut del president no ha pogut assistir amb aquest acte de signatura, però és un acord entre totes les quatre diputacions. La primera cosa que volia fer és posar en valor aquest acord, perquè el que ens permet és posar en valor a tot el que és la riquesa al llarg de tot el territori de Catalunya de l'oferta que hi ha en polígons industrials i també de l'oferta que hi ha en matèria de possibles localitzacions d'activitats productives al nostre país. És a dir, perquè nosaltres puguem captar inversions, perquè nosaltres puguem incorporar nova activitat productiva en el territori, les indústries, encara que estem en l'era digital, es posen sobre una implantació i una localització, es posen sobre el terreny. I per tant, i el terreny afecta l'activitat, i afecta el sòl, i afecta les persones, i per tant la mobilitat. I llavors és pertinent que tots coneguem quina és l'oferta que hi ha, la situació en la que hi ha i en la que hi és i en la que es dona aquesta oferta, quina és la superfície, quins usos urbanístics estan permesos i quins no estan, quines són les dimensions de les parcel·les que hi pot haver perquè hi hagi implantacions que requereixen gran superfície, n'hi ha d'altres que són per petites i mitjanes empreses que en requereixen menys, quines són també les alçades màximes amb les quals es permet construir, perquè cada vegada en un món, en un àmbit que es té més important la logística i l'espai, es necessiten de vegades unes alçades en les quals quan es van preveure no hi eren, i també hi és essencial quins subministraments hi ha, el subministrament de la llum, de l'aigua, de l'energia elèctrica, també les telecomunicacions i també l'accessibilitat en transport públic i la distància respecte d'altres infraestructures de comunicació, sigui xarxa viària o sigui xarxa ferroviària. Per tant, hi havia un instrument que va estar vigent fins a l'any 2010, que era el SIPAE. El SIPAE va fer una primera fase de recollida de tota aquesta informació, i el que fem ara és una actualització i un compromís perquè els ajuntaments, a través de les diputacions, puguem tenir un cens actualitzat de quina és l'oferta de localització per activitat industrial que tenim al nostre país, perquè hem de saber el que tenim per poder oferir aquestes localitzacions per a les inversions. I permetin-me que els digui que aquestes localitzacions no només estan vinculades a l'entorn metropolità, sinó que hi són a tot el territori de Catalunya. I això és d'aquelles coses que són importants. Quan nosaltres oferim localitzacions per a possibles inversors que volen venir a Catalunya, o ampliacions de plantes d'empreses que són, que volen ser, que es volen continuar creixent a Catalunya, el que els donem és aquesta possibilitat i aquest ventall exacte de coneixement perquè puguin decidir amb tota la llibertat. I no només és a tot l'entorn metropolità, sinó, per exemple, darrerament hem assistit a l'ampliació de Jabil a Tortosa, que disposen d'un polígon amb aquestes condicions i s'ha fet aquesta mateixa ampliació. O ja que hi ha l'alcaldessa de Tàrrega, doncs una empresa belga que va ser Supura, que es va ampliar i es va instal·lar en el polígon industrial. O hem anat a veure com s'amplia el polígon de la Bisbal del Penedès, o fins a Tarragona, doncs, com l'empresa Griffith ha ampliat la seva presència i s'ha traslladat a un polígon industrial a Valls. Per tant, tot això és el que ens permetrà tenir aquesta base de dades detallada per poder determinar
quina és la superfície, quines són les necessitats futures, quines són els canvis que s'han de fer, quines són les infraestructures que hem de millorar. I per fer aquesta realitat, aquests deures, el primer que hem de fer és tenir un coneixement. Hem de saber el que tenim per poder afavorir la implantació de polígons industrials. Com ho fem? A través d'aquells polígons industrials que tinguin una superfície de més de mitja hectàrea, 0,5 hectàrees, i en tenim més o menys comptabilitzats, això ara ho sabrem, però partim d'una base de 1.930 polígons industrials a tot Catalunya. En base a aquestes dades, doncs nosaltres farem en els propers mesos, això ha de ser un període relativament breu, el que farem serà l'actualització, la posada en valor i completar totes les dades rellevants de l'oferta de polígons industrials. I si no hi ha res més, ara doncs procedirem a la signatura del conveni i després doncs es farà les intervencions per part dels presidents de les diputacions. Signem? Que és molt la il·lustríssima senyora Rosa Maria Perelló, vicepresidenta primera de la Diputació de Lleida. Molt bé, moltes gràcies, conseller. Moltíssima senyora Mercè Conesa, presidenta de la Diputació de Barcelona. Il·lustríssim senyors Pere Vila i Josep Poblet, de la Diputació de Girona i de Tarragona, secretari d'Empresa i Ocupació. Bé, en tot cas, per la Diputació de Lleida pensem que aquest és un moment clau per les nostres aspiracions de desenvolupament integral del nostre territori. Tots els indicis reals de recuperació econòmica venim d'on venim, una situació molt complicada. Una situació molt complicada que encara no s'ha acabat i que, per tant, tot allò que ens acosti a unes polítiques de col·laboració i de coordinació institucional és altament positiu per cada territori i també pel conjunt del país. Aquest conveni coincideix, per una banda, amb un projecte que fa dies que estem treballant centrat en la potenciació de les comarques de Lleida a la plataforma logística de mercaderies, aprofitant el posicionament geoestratègic, la potència del sector agroalimentari, l'esforç també de recerca, innovació i desenvolupament tecnològic amb centres de referència i les perspectives dels corredors mediterrani i atlàntic. D'altra banda, amb la recent creació d'una base de dades permet conèixer la disponibilitat del sòl industrial a les comarques de Lleida, una acció conjunta entre la Diputació de Lleida i la Cambra de Comerç. Per tant, una gestió transversal i coordinada de sòl industrial basada en el cens dels polígons d'activitat econòmica a tot el país és no només necessària, sinó que a més és fonamental, perquè el creixement econòmic pugui expandir-se de forma simètrica i continuada, per millorar la competitivitat dels polígons d'activitat econòmica de Catalunya, també per rendibilitzar al màxim les capacitats de tothom i per situar l'oferta de sòl industrial al mercat com tot una sola cosa. En una economia globalitzada, l'intercanvi d'informació i de coneixement, en aquest cas en la realitat, com explicava el conseller, del sòl del nostre entorn, és aquest pas previ i indispensable per definir actuacions que permetin millorar la competitivitat dels sectors industrials i també dels territoris. I per evitar també alhora duplicitats, aprofundint en la necessitat d'una major coordinació entre tots plegats quan hi ha polítiques de sòl i de desenvolupament d'interès logístic.
Des del punt de vista de les diputacions, aquesta iniciativa complementa i multiplica el treball que des d'aquestes administracions de segon grau estem duent a terme a tots els municipis i comarques, ja que està demostrat i avalat pels estudis que sobre administració local ha realitzat la Universitat de Lleida, que les diputacions juguen actualment un paper fonamental i imprescindible en el dinamisme econòmic dels respectius àmbits geogràfics i alhora contribueixen a una major implementació de la seva activitat industrial i logística. Per tant, pel que és la nostra demarcació, es fa imprescindible treballar d'aquesta manera transversal amb tot el país i celebrem moltíssim doncs, la signatura d'aquest conveni. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Pere Vila, president de la Diputació de Girona. Moltes gràcies, honorable conseller, presidenta de la Diputació de Barcelona, president de la Diputació de Tarragona, vicepresidenta de la Diputació de Lleida, secretari, senyores i senyors. Bé, estem davant d'una bona notícia i principalment per corroborar el que fa molts anys que estem dient des del territori, i és que en un moment determinat, a partir de plans generals doncs, que buscaven a vegades fins i tot un punt d'especulació o un punt de desenvolupament força desordenat, els polígons industrials varen créixer d'una manera desproporcionada. I jo crec que amb aquesta mesura el que estem fent avui és dotar d'una eina que servirà molt bé per grafiar què val o en quins llocs val la pena doncs, poder continuar invertint en els polígons industrials, però sobretot en aquells que siguin de nova creació, tenir-ho molt i molt clar cap on hem d'anar, i també per ordenar en alguns llocs que, insisteixo, doncs, segurament per la bombolla immobiliària del moment i per les capacitats de les pròpies empreses, no hi havia pla general que es canviés que no preveiés una zona industrial que de ben segur mai va acabar desenvolupant-se i que algunes fins i tot estaven sobredimensionades. Aquesta és una vella reivindicació del territori, que el que fem amb la signatura d'aquest conveni és tenir molt clar cap on hem d'anar, perquè del que està passat, passat està, i jo crec que ho hem de regular, però insisteixo, no tornar a caure en el parany i sobretot a nivell municipal tenir molt clar el creixement que s'ha de desenvolupar. I que la participació de la Diputació sigui efectiva ho serà des del moment doncs, que nosaltres coneixem el territori des d'una perspectiva molt local i amb les necessitats imperioses d'aquells territoris. I això donarà també una solvència a la feina que s'està fent. I és per això, com a Diputació de Girona, que agraeixo al departament que hagi comptat amb nosaltres, senyor conseller, per poder fer aquesta feina que de ben segur ens servirà a tots com una eina de futur imprescindible, sobretot per temes urbanístics, però també per poder implementar el que molta gent, amb el que seria la visió empresarial, ha tingut a bé en els darrers anys, molta gent està buscant que aquest país sigui un país competitiu, que aquesta nova revolució industrial tingui doncs, una gran acceptació i que siguem prou capaços tots de dotar-nos i de dotar d'eines a les empreses per poder desenvolupar el millor possible les seves activitats empresarials. Insisteixo, conseller, agraint i col·laborant des del minut zero en que això sigui un èxit i agraïm a tots vostès la vostra assistència. Molt bé. Moltes gràcies. A continuació, té la paraula l'il·lustríssim senyor Josep Poblet, president de la Diputació de Tarragona. Moltes gràcies, honorable conseller d'Empresa i Coneixement, benvolguda presidenta de la Diputació de Barcelona, benvolgut president de la Diputació de Girona, benvolguda vicepresidenta de la Diputació de Lleida, secretari d'Empresa i Competitivitat, mitjans de comunicació, senyores i senyors. Certament que és important remarcar que aquesta nova oportunitat que ens donem les Diputacions catalanes amb el Govern de Catalunya i amb aquesta conselleria de fixar posicions estratègiques en un moment en què estem a les envistes de la recuperació econòmica cada dia d'una forma més clara, és una extraordinària bona notícia. Ho és també perquè, i així ho va entendre la Diputació de Tarragona, quan el 19 de maig passat la Junta de Govern va aprovar la vinculació en aquest conveni amb entusiasme de totes les persones que representem aquella institució. I ho és també perquè, tot i que la Diputació que represento havia fet feina en aquest sentit, però ja molt llunyant en el temps, l'any 95, en què vam fer un volum extraordinari de recopilació de tot el que era la nostra condició de sòl industrial al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, 20 anys han superat molt aquella realitat. De 53 municipis que en aquell moment quedaven identificats
com a dipositaris de sòl en condicions, en diversos tipus de condicions, també s'ha de dir, registraven 190 zones d'oferta de sòl industrial. 53 municipis, 190 possibilitats. En el 2017 tenim comptabilitzats molts més municipis i 278 polígons d'activitat econòmica, que van des de les 500 hectàrees, en algun cas, zona de la gran indústria química, fins a la mitja hectàrea, amb una diversitat enorme. Precisament aquesta gran asimetria entre la dimensió dels nostres àmbits d'actuació econòmica reclama que hi hagi un coneixement online el més posat al dia possible, per a conèixer d'una manera eficaç i ràpida aquestes possibilitats. Alhora que també disposar d'un mapa ben detallat, ben precís, que permeti definir millor les estratègies que convinguin en cada moment, cosa que avui estem posant les bases perquè pugui ser així, no només a nivell de les nostres comarques, sinó del conjunt de les comarques de Catalunya en la seva totalitat. Coincidim també plenament i coincideix amb l'estratègia que la Diputació de Tarragona té establerta pel que fa referència al seu pla estratègic 2015-2019, en què tenim dues línies estratègiques que van directament vinculades al coneixement i a l'impuls a la col·laboració en l'activitat econòmica o l'activitat col·laborativa, que proveu aquest model econòmic cap al que cada vegada més s'està orientant la nostra regió. I estic segur que aquest conveni, doncs, el que fa és assegurar, primer que tot, i tal com es diu i s'explicita, el compliment del Pacte Nacional per la Indústria, emanat del propi Parlament, la competitivitat industrial de la regió del sud i del conjunt de Catalunya, l'activació del dinamisme en el món local, la implicació que a través de les diputacions hauran de tenir cada un dels municipis que estiguin en aquesta condició, obligarà a que aquesta feina la fem junts tots i, per tant, això activa d'una manera clara tot el que bull en el món local en l'àmbit d'aquests polígons d'activitat econòmica. I també, naturalment, procurar l'objectiu d'assolir el 25% proposat de producte interior brut pel que fa referència al PIB industrial. En les nostres comarques he de dir que no hi estem lluny, no hi estem lluny, i sobretot perquè hi ha alguns polígons que estiren molt aquesta activitat. Estem en el 20% aproximadament, en una regió que bàsicament és de serveis, on el sector de turisme i serveis s'enfila fins al 73%, però no creiem poder quedar massa lluny durant massa temps d'aquest objectiu del 25%, sobretot si fem aquesta feina. I com he pogut comprovar no fa gaires dies, i així li dèiem al conseller, fa bo de veure com institucions de la pròpia conselleria, com Acció, doncs, estan resolent implantacions d'activitat econòmica amb un alt índex de fixació en temps relativament curts i que a més van molt en coincidència amb el registre que tenim de que aquesta creixent activitat econòmica cada vegada més ha de trobar canals que facin possible la seva aplicació territorial. Per tant, coincidència plena amb els objectius d'aquest conveni, agraïment molt remarcable a la conselleria per aquesta sensibilitat i aquesta voluntat de compartir feina entre tots, i no pot ser més idoni el moment, i així ho ha cregut la nostra institució, per això ens hi sumem amb tot el convenciment de que aquesta és una molt bona feina. Moltes gràcies, conseller. Moltes gràcies, president. En lloc, l'excel·lentíssima senyora Mercè Conesa, presidenta de la Diputació de Barcelona, té la paraula. Moltes gràcies, molt bon dia, honorable conseller, presidents de les diputacions de Tarragona i Girona, vicepresidenta de la Diputació de Lleida, secretari, vicepresident de la Diputació de Barcelona, directora general, senyores i senyors. Mirin, per la Diputació de Barcelona, en primer lloc, volem doncs, destacar i agrair el lideratge de la Conselleria d'Economia, Empresa i Coneixement en relació al Pacte Nacional per la Indústria. Perquè avui nosaltres, les quatre diputacions, signem un conveni que ha de permetre elaborar un cens de les condicions característiques dels polígons industrials arreu del territori per assegurar la competitivitat d'aquest territori a nivell industrial i econòmic. I assegurar la competitivitat del territori vol dir fixar-nos en tots i cada un dels municipis, vol dir treballar en xarxa la realitat local, perquè és des de l'empoderament d'aquesta realitat local que aconseguim precisament la competitivitat de totes i cadascuna de les regions de Catalunya. Per tant, el lideratge, en aquest cas de la Conselleria del conseller Baiget, és un lideratge clau per tal que les diputacions ens sumem en aquest conveni i puguem aportar la nostra expertesa i el nostre treball.
La Diputació de Barcelona aporta, en aquest cas, l'expertesa de més de 10 anys de suport als diferents polígons d'activitat econòmica de l'àrea de Barcelona i també aporta precisament un pla de modernització dotat amb 30 milions d'euros que ha de servir precisament perquè aquests espais bàsics per al desenvolupament econòmic entrin al segle XXI, entrin a l'economia del segle XXI, entrin a l'economia 4.0 i aquesta nova revolució industrial. Nosaltres sabem que Catalunya no pot quedar despenjada en cap cas d'aquesta nova revolució industrial. Aquesta tradició industrial sòlida i arrelada al nostre territori necessita avui d'una modernització i per això tenim el convenciment que aquesta convocatòria de la Generalitat de Catalunya per posar les bases d'aquest nou concepte de polígons d'activitats econòmiques és precisament el que ha d'assegurar el reequilibri territorial, la igualtat d'oportunitats de tots els territoris i sense cap mena de dubte a la competitivitat de la Catalunya del futur. Avui, doncs, conseller, agrair-te la predisposició, agrair-te que entenguis que les diputacions podem fer conjuntament amb el govern una tasca importantíssima de reequilibri territorial i de posar en valor els polígons del nostre territori i, en definitiva, dir-te que tens doncs, en les quatre diputacions un suport incondicional pel lideratge d'aquest eix de competitivitat imprescindible per encarar els reptes de futur del país. Moltes gràcies. Moltes gràcies, presidenta.